Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria donar les gràcies als organitzadors per haver-nos convidat a poder explicar-vos aquest projecte. En què consisteix el Pygmy Taxi? És un projecte de digitalització de la mà alçada. Vosaltres direu, què és això de digitalització de la mà alçada? Nosaltres a Barcelona i a les nostres ciutats estem acostumats a anar pel carrer i fem així, no? I parem un taxi, no? Això no és el més normal a moltes ciutats d'Europa, és a dir, la gent normalment doncs va a les parades, però aquí tenim aquest hàbit, no? Nosaltres el que volem fer amb aquest projecte, i estem desenvolupant aquest projecte, és convertir aquest acte físic d'aixecar el braç en un acte digital. Digital vol dir doncs que en el mòbil, apretant el botó, nosaltres podrem fer i cursar aquesta petició. Això, on ho estem desenvolupant? Ho estem desenvolupant en l'APP AMB Mobilitat, és un projecte de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i una funcionalitat dintre de l'APP AMB Mobilitat és la Pygmy Taxi. Què volem amb aquesta Pygmy? Vosaltres em direu, home, però a veure, jo amb el mòbil també demano taxis ara, perquè em connecto a qualsevol de les APPs que en aquests moments ofereixen taxi i també puc demanar taxi. Això és una mica diferent perquè, repeteixo, simplement convertim l'acte físic d'aixecar la mà en un acte digital. Per tant, és una funcionalitat que no ens permetrà reservar taxis. És a dir, jo no podré agafar i fer una Pygmy Taxi per anar demà a l'aeroport o no podré fer una Pygmy Taxi per d'aquí dues hores. És a dir, és simplement doncs, que en lloc d'estar al carrer i fer així, apretaré el mòbil i demanaré el taxi. Amb això que aconseguim? Fixeu-vos que això ens ha passat, jo crec que ens ha passat a tots, a mi m'ha passat moltes vegades. A vegades estem en un carrer i estem esperant un taxi i allà estàs estona i vinga i dius, me cago un dent, arribo tard, no passa cap taxi. I resulta que al carrer de dos carrers més enrere doncs estan passant taxistes en verd, que clar, que ells no saben que jo estic esperant un taxi. I jo tampoc sé que allà passen taxistes en verd. És a dir, aquesta comunicació física que no tenim en aquests moments, doncs amb el Pygmy Taxi és el que volem aconseguir, perquè la connexió digital entre la demanda d'aquell taxi i l'oferta que hi hagi al carrer és la que farem amb aquests algoritmes que hi ha darrere de l'aplicació, no? Els algoritmes estan basats en uns càlculs de proximitat, és a dir, nosaltres enviarem aquesta petició de taxi als taxis que estiguin a l'entorn, ja sigui que estiguin circulant o bé que estiguin a les parades, és a dir, podrà un taxi estar a una parada i si porta temps a la parada doncs li pot arribar un servei de Pygmy. I per tant, això d'alguna manera diferencia el que estem pensant ara doncs, de si demanem un taxi a través de les APPs. És una mica diferent el concepte, eh? És els taxis que estiguin al teu entorn sabran que tu estàs demanant un taxi. És a dir, que és com si la teva mà fos transparent al llarg de tots els edificis que tens a l'entorn, no? Aquí ho explica. Nosaltres ara això ho estem desenvolupant, la previsió, estem fent proves ja i la previsió és que abans d'acabar l'any ja ho tinguem en funcionament. Jo us he preparat només dues diapositives que com que em van dir 7 minuts, doncs m'he intentat cenyir al programa. A la següent diapositiva us faig un petit resum de les principals característiques de l'aplicació. Nosaltres amb aquesta aplicació, amb aquesta funcionalitat, què hem perseguit? Hem perseguit uns objectius molt prioritaris. El primer de tot, fer més eficient el servei del taxi. O sigui, entenem que l'eficiència del servei ha de venir perquè millori el servei del taxi de cara a l'usuari i també millori de cara al taxista, és a dir, el taxista ha estarà més content perquè tindrà més serveis i a l'usuari li serà més fàcil que li arribi un taxi perquè li estarem connectant a tots els que estiguin per l'entorn. D'altra banda, un altre dels objectius principals és la millora de la contaminació, ja sigui ambiental i acústica. Vosaltres sabeu que, a veure, no fa falta anar massa lluny, amb l'època més dolenta de la pandèmia,
tots vam sentir la sensació d'estar vivint en una ciutat que semblava una mica de ciència-ficció, perquè havien desaparegut tots els cotxes, havia desaparegut els sorolls, la contaminació, etc. No? Evidentment, amb aquesta aplicació no es pretén això, perquè no és el que es pretén, però sí que és veritat que la reducció dels quilòmetres que facin els taxis als carrers de les nostres ciutats metropolitanes, doncs afavorirà una millora de la contaminació tant ambiental com sonora. No? Penseu que de l'ordre de... Nosaltres tenim a l'àrea metropolitana de Barcelona tenim 10.500 taxis circulant. Penseu que de l'ordre del 50% del quilometratge que fa aquests taxis, dic en global, això no vol dir que un taxista faci això o que un altre taxista ho faci d'una altra manera. El global dels 10.500 cotxes fan el 50% del seu quilometratge el fan en buit, és a dir, el fan sense passatge. Clar, això, si nosaltres fem una mica l'extrapolació de dir això que representa, però representa un malgastament, diríem una contaminació brutal i a més uns costos excessius pel taxista, perquè en el fons si nosaltres aconseguim a reduir aquests quilometratge que ell fa en buit i que només faci el màxim de quilòmetres que estigui amb gent a dintre, amb clients, doncs també li milloraran els costos en aquest taxista. No? L'aplicació també, un dels temes importants és que quan entrem en l'aplicació podrem estimar quin és el més o menys el preu aproximat que tindrà aquell trajecte de taxi. Això ja ho tenim en aquests moments, ja hi ha una aplicació, l'Institut Metropolità del Taxi ja té una aplicació que es diu Calcula tu ruta, en la qual podem entrar un origen i una destinació i podem saber el preu aproximat del nostre trajecte de taxi, però això ho sabrem en el moment, en l'aplicació aquesta, la funcionalitat aquesta de la AMB Mobilitat està pensada de que en el moment en què demanem aquest taxi també puguem demanar quin preu aproximat tindrà el trajecte que farem. No? No solament això, sinó que també podrem demanar que si volem un taxi de persona amb mobilitat reduïda, jo puc necessitar un taxi per a una persona disminuïda o jo puc anar amb cadira de rodes i necessito un taxi d'aquest estil, ho puc seleccionar també a l'aplicació. I també un cotxe gran, és a dir, un cotxe de més capacitat, no? És a dir, no solament un cotxe que hi capiguem quatre persones. Això també serà possible. Tot aquest projecte de la funcionalitat aquesta de l'APP Mobilitat està relacionada també amb un projecte de l'Ajuntament, dels ajuntaments metropolitans, però que hem començat amb l'Ajuntament de Barcelona i tots la resta d'ajuntaments de l'àrea metropolitana s'estan incorporant, de microparades. Microparades que vol dir que, d'alguna manera, no solament tindrem les parades de taxi que hem tingut tota la vida, sinó que, a més, estem ja, de fet, ja se n'han posat a Barcelona unes quantes, estem extenent la xarxa de parades, fent microparades de tal manera que, encara que sigui un lloc per dos taxis, doncs el taxista pugui estar allà, no tingui que estar circulant, i el ciutadà pugui conèixer doncs, també que més a prop té una parada. No? L'aplicació permetrà conèixer les parades que tens a l'entorn quan facis una petició i fins i tot en algun moment l'aplicació el que farà serà que ens dirà escolti, miri, vostè si camina per aquí ens ho assenyarà l'aplicació, no? Si camina per aquí i va 50 metres allà trobarà una parada. És veritat que a vegades, depèn de quina zona estem de les ciutats metropolitanes, no sabem si hi ha una parada a prop o no n'hi és perquè no coneixem la zona, no estem acostumats, no? En canvi l'aplicació ens ho informarà i també està previst que en un futur pugui informar de la disponibilitat de taxis lliures que hi ha en aquella parada que estigui a l'entorn nostre. No? Hi ha una cosa que estava en la diapositiva anterior, que com diu el Pere no sabem com va l'anterior, però que és important. Nosaltres en el moment en què demanem el taxi, com hem dit abans, no és una app de les normals, per tant, diríem, no podem fer reserves, però tampoc podrem pagar a través d'aquesta aplicació. Això també és important dir-ho. El pagament del servei del taxi serà doncs, com quan nosaltres fem una malsada. Nosaltres fem una malsada al carrer, pugem al taxi i o paguem amb targeta, el més habitual ara, o paguem amb efectiu, però diríem que
quan acabi el servei nosaltres pagarem el taxista i està. No, no, aquesta aplicació no està pensada perquè hi hagi darrere una activitat econòmica de l'administració, que és la que està fent aquesta aplicació. Això és important. Llavors, aquí això és simulat, no, no és la visió final de l'aplicació, però perquè veieu, la primera pantalla ens donaria el moment en què jo entro a l'APP AMB Mobilitat i em surt, entre altres aspectes, que surt el metro, l'autobús, el tren, em surt el logo de Pink Me Taxi. Jo puc entrar en aquest logo i passaríem em sortiria a la segona pantalla, en la qual jo puc decidir si, ai, mira, vull saber què em costarà aquest trajecte. Ara, com que no sé, aquesta hora, potser el taxi ara em surt més car, o depèn de... Vaig a mirar què em costarà. Doncs puc demanar en aquell moment la petició, perquè això enllaça directament amb aquesta app que us dic que ja tenim en funcionament. I llavors, si dic no, a mi m'és igual, costi el que costi, perquè a més tinc pressa, el demano ja. Us puc demanar directament el PingMe. Passaríem. La tercera pantalla que veieu és la de la que, si he demanat quin preu té aproximat el taxi, doncs me la dona, perquè passem a la calculadora ruta i allà li poso l'origen i li poso la destinació, com que m'està calculant en aquell moment, per tant és una hora determinada i amb un dia determinat em calcula el preu. I si no, si anem directament al PingMe Taxi, me'n vaig a la quarta pantalla, que llavors el que en aquí em diu, vostè vol un taxi de PMRs o vol un taxi de més places? Doncs ho pot sol·licitar aquí. Per tant, li dono l'OK. Les altres pantalles, què ens indiquen? Fixeu-vos, en aquell moment, o sigui, què passa? L'operatiu de l'algoritme de l'APP posa en marxa la comunicació amb tots els taxis que hi ha en el seu entorn, no? Tant ja hem dit abans com el de les parades, com els que estiguin circulant, els taxis que estiguin en disposició d'agafar servei, evidentment, no? Si estan ocupats no els hi arriba la petició. Llavors, a mi m'arribarà, jo he fet la petició, a mi m'arribarà una pantalla que em diu taxi disponible, 4 minuts, per exemple, no? Jo puc agafar i rebutjar-lo, perquè, a veure, potser m'he fet la idea que... Potser em posen 10 minuts i m'he fet la idea de que, ui, no, però si espera, ja ve l'autobús, ja agafo l'autobús, no? A vegades això ens passa, estem a la parada d'autobús, si hi ve un taxi l'agafo. Bueno, en aquest cas, jo confirmo, dic, no, a mi m'interessa que em vinguin a recollir aquest taxi, confirmo, i llavors ja, a partir d'aquí, em surt la pantalla, perquè en el moment en què jo confirmo, el taxi que ha acertat el servei envia la informació. I aquesta informació em diu, és un taxi de marca tal, la matrícula tal, i aquest senyor tardarà tants minuts. I a més jo el visualitzo a la pantalla. Jo aquell taxi el visualitzo a la pantalla i per tant li vaig seguint el recorregut. Fins que en l'últim moment arriba allà on estic jo. I en tot cas pot haver-hi un missatge entre el taxista i l'interessat que ha demanat el taxi perquè li digui, escolti, estic aquí, per si no ens trobem o alguna cosa, no? En principi aquí finalitza el servei del PingMe Taxi i comença un servei de taxi normal com el que estem acostumats a fer al carrer. I fins aquí, no sé si m'he passat una mica, però la meva explicació. Gràcies. Si hi ha algun dubte, doncs després us puc aclarir. Jo aprofito per preguntar-te, perquè entenc que la flota de taxis més o menys la teniu localitzada, les rutes les teniu estudiades i controlades o... A veure, mira, el servei del taxi és un servei privat d'interès públic i per tant tenim a l'àrea metropolitana de Barcelona 10.500 taxis, però que són empresaris privats, Llavors, nosaltres el que tenim són unes regles de funcionament perquè hi ha una llei del taxi i en desenvolupament de la llei del taxi l'àrea metropolitana de Barcelona va aprovar en el seu moment un reglament del metropolità del taxi. Aquest reglament estableix doncs, una sèrie de condicions d'horaris de treball, de possibilitats de quins cotxes poden circular i quins no... tota una sèrie de condicions, però clar, amb el tema de si hi ha les rutes, no hi ha rutes, perquè clar, els taxistes és un treball privat i lliure, diríem, no? En funció de les disponibilitats que dona la ciutat doncs, d'haver-hi demandes. Sí, em referia una mica potser a estudis o dades de com es mouen, perquè penso que és interessant i a més el tema del PingMe podria canviar el comportament, no? Els taxistes, perquè si tu saps que t'has de moure buscant clients, és diferent a si pots rebre un avís, no? Potser començaran a haver-hi més parades o haureu de
pensar en més microparades, com deies, clar, no? Clar, d'alguna manera està lligat amb el tema de les microparades, això, perquè és clar, és mica en mica anar reconduint una mica, no es vol eliminar, no es vol eliminar la malsada, això com a prioritari, no? Això segur, però sí que és veritat, doncs, reconduir una mica la forma de prestació d'aquest servei, no? Perquè sigui més eficient, bàsicament, més eficient. Clar. Molt bé, doncs gràcies.